punt de l'ordre del dia és el debat i votació del dictamen de la Comissió d'Economia, Finances i Pressupost sobre el projecte de llei en matèria de garantia i qualitat de subministrament elèctric. Iniciarem el debat amb el posicionament de defensa de les esmenes reservades per ordre de presentació i registre. Té la paraula en nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, l'il·lustre senyor Santi Rodríguez. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Prenc la paraula per defensar el posicionament del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya en relació al projecte de llei de garantia i qualitat del subministrament elèctric. Vull recordar que aquest projecte de llei va ser presentat pel govern, aprovat pel govern i presentat a la cambra com a reacció, com a principal reacció a la situació que es va viure a Barcelona el juliol passat, que va afectar aproximadament a 350.000 subministraments d'energia elèctrica i, per tant, va afectar aproximadament a 1 milió de ciutadans de Barcelona principalment, però també d'algunes poblacions de la zona metropolitana. Quan el govern va presentar aquesta esmena al Parlament, el grup parlamentari del Partit Popular no vàrem presentar l'esmena a la totalitat, ni vàrem donar suport a l'esmena a la totalitat que va presentar el grup de Convergència i Unió, perquè enteníem que després d'un fet com el de l'apagada i d'una afectació tan important com el de l'apagada que hi va haver a l'estiu del 2007 a Barcelona, valia la pena donar suport a alguna mesura que com a mínim es visualitzés que els polítics estàvem preocupats per aquestes circumstàncies i que reaccionàvem davant d'aquestes circumstàncies d'una manera positiva. Tot i amb això, en aquell debat ja vàrem advertir que no compartíem plenament el contingut d'aquell projecte de llei, que hi havia coses que s'havien de rectificar, aspectes que s'havien de rectificar, i a més crec que en el debat o en el tràmit parlamentari, sobretot en el període de compareixences parlamentàries al respecte d'aquesta llei, crec que també va quedar força evident que havia de patir unes modificacions substancials per tant que aquesta llei fos finalment eficaç i útil amb l'objectiu que perseguia, que era el d'intentar evitar que algun altre dia es poguessin produir circumstàncies com la que es va produir, repeteixo, l'estiu de l'any 2007. Un dels aspectes que es van posar en evidència en aquell debat, i crec que també durant tot el debat de tramitació de la llei, era els elevats costos que podia suposar l'aplicació d'aquesta llei per les empreses comercialitzadores, subministradores d'energia elèctrica, per un costat, i per un altre costat nosaltres també vàrem fer èmfasi, i també amb diverses tramitacions, recordo amb una interpel·lació parlamentària i amb alguna altra iniciativa, nosaltres ens hagués agradat poder disposar d'un informe de la Comissió Nacional de l'Energia al respecte del contingut d'aquesta llei per tenir una, diguem-ne, visió més ferma sobre les conseqüències que l'aplicació de la mateixa podia tenir, no només sobre les empreses elèctriques, sinó també, sobretot, sobre els ciutadans. Perquè vull recordar, en aquest sentit, que la Comissió Nacional de l'Energia va fer arribar al Parlament una nota en la que deia que no compareixeria tal com s'havia demanat, però que estaven a disposició del Parlament per tal d'elaborar, i del Govern també per descomptat, per tal d'elaborar un informe en relació amb aquesta llei, tal com s'havia fet amb anterioritat
al respecte d'una llei de característiques similars que havia formulat la Comunitat de Madrid i una altra llei també que havia formulat la Comunitat d'Andalusia. Però un dels aspectes que posava de relleu la Comissió Nacional de l'Energia era que les comunitats tenien la capacitat de poder introduir noves mesures d'exigència d'inversions a les companyies subministradores, però que en tot cas, com això no estava previst amb la retribució de les tarifes, que això podia ser objecte d'una tarifa complementària per part dels ciutadans de la comunitat autònoma. I per tant això era una situació que ens preocupava i haguéssim preferit disposar d'aquest informe de la Comissió Nacional de l'Energia per tal d'aclarir aquests aspectes. De totes maneres, vull dir que ens arriba en el ple una llei que ha estat, crec que força pactada, ha estat equilibrada, ha estat ponderada en el si de la ponència. Sobretot, això ho ha facilitat el fet que els mateixos grups que donen suport al govern hagin presentat un nombre important d'esmenes que en molts casos li han canviat el sentit a molts aspectes de la llei, han rebaixat moltes de les exigències que presentava inicialment aquesta llei i que, per altra banda, també moltes d'elles, algunes d'elles, eren coincidents amb altres esmenes que presentàvem els grups de l'oposició. En aquest sentit, algunes de les esmenes realment el que han fet ha sigut no només rebaixar les exigències, sinó també algunes d'elles allargar-les en el temps, com era el fet de la substitució de la xarxa de 11 quilovolts per la xarxa de 25 quilovolts. Al final, creiem que el resultat final ha fet que aquesta llei sigui assumible i sobretot que sigui una llei útil. Útil en el sentit que no suposa una rebaixa substancial de la garantia de